Arrodoniment de tota la conversa, ara mateix, en casos com les gripes, l'UVIH, la tuberculosi, en quin moment es troba Lleida? Lleida, de vegades no som conscients, però Lleida està en una de les zones del món privilegiades respecte al sistema de salut. També és una zona comparativament d'alts ingressos econòmics en general, per lo que és el sistema internacional. A vegades no som conscients, però estem vivint en una situació privilegiada des del punt de vista socioeconòmic, del punt de vista de serveis sanitaris i del punt de vista de serveis de salut pública. I, per tant, hem de dir que estem en una zona segura. Els problemes de salut són també, s'ha de reconèixer. Tenim casos de tuberculosi. Això de vegades la gent no és conscient, però a Lleida hi ha casos de tuberculosi. Cada any en tenim entre 60 i 70 casos nous de tuberculosi. I també hi ha infeccions pel virus del VIH. Poques, però cada any en tenim 30-40 noves infeccions. Per tant, hem de dir que és una zona privilegiada des del punt de vista de problemes de salut, però tampoc no s'han de descuidar perquè els problemes també existeixen. Comparativament, amb un pes molt més inferior on podem passar en d'altres països. Per tant, és una situació molt bona des del punt de vista de problemes de salut pública, amb problemes de salut pública controlats, tot i que hem de ser conscients que els programes de salut respecte a les vacunacions, respecte als sistemes de prevenció, quan apareix un cas de tuberculosi, quan apareix un cas de VIH, s'han de seguir, s'han de controlar, s'han d'estudiar i els hem de prevenir. Per tant, no hem de ser conformistes, però sí que hem de reconèixer que quan a problemes de salut pública estem en una situació comparativament bastant avantatjosa. Estable, de moment. Estable de moment, sí, no, clar, perquè efectivament, per exemple, el tema del coronavirus, realment el risc és remot. Que tinguem un cas de coronavirus a Lleida és realment molt baix. No sé si som conscients, però realment de transmissió autòctona a Europa no s'han donat. Els casos que hi ha hagut a Espanya són dos casos realment que es compten com d'Espanya, però són realment dos casos importats, que s'han infectat. Per tant, a nivell de l'estat espanyol, 45 milions d'habitants, no hem tingut cap cas. Per tant, a Lleida el risc que tenim en aquest moment és negligible, és molt baix. Pot canviar en el futur? Podria canviar. Si canvia, ho comentarem. D'acord. Doctor Pere Godoy Garcia, director del Departament d'Epidemiologia de l'Hospital Arnau de Vilanova i col·laborador de l'IRB de Lleida. Moltíssimes gràcies. Només un aclariment, no és l'Hospital Arnau de Vilanova, que és el Departament de Salut. És el Departament de Salut. D'acord. Doncs moltíssimes gràcies per aquest moment.